Bon dia a tots i totes. És per a mi un honor formar part d'este renovat govern del Botànic, un honor dirigir la Conselleria d'Agricultura, Desenvolupament Rural, Emergència Climàtica i Transició Ecològica i un honor compartir aquestes responsabilitats amb un equip de directors generals i secretaris autonòmics valents i valentes amb el cabet a la faena. Senyories, ens trobem en estat d'emergència climàtica. És evident que aquest serà el fil argumental de la meva compareixença per multituds de raons. És evident que el govern nascut del Botànic 2 tenim una clara i nítida implicació en interpel·lar-nos totes i tots, institucions, poders públics, teixit social i empresarial, societat en el seu conjunt i en totes les seues expressions, associades, col·lectives, individuals, sobre la situació que afrontem de crisi climàtica. És evident que la pròpia nomenclatura de la Conselleria, que tinc l'honor de dirigir, té la responsabilitat de canalitzar i fer efectiva aquesta tasca d'implicació transversal, de normativitzar sobre les nostres competències pròpies per mitigar els efectes del canvi climàtic i desenvolupar i executar eines de transició ecològica, de senyalar i aportar claus a desenvolupar en el conjunt de decisions que afrontarem en els propers anys sobre els models de convivència i supervivència socials i econòmics que estem i podem arribar a assumir front la petjada o impacte que generem a les nostres entorns de vida. Perquè, senyories, parlar d'entorns de vida és parlar de projectes de vida, parlar d'emergència climàtica i com estem disposats a afrontar-la sense negacionismes ni irresponsabilitat és estar disposats a fer canvis profunds en la nostra realitat quotidiana, sobre el que pensem i dissenyem per al present i per al futur. Renunciar a vells esquemes de desenvolupament urbà, de mobilitat, de consum, de fonts finites, de generació de contaminants i de residus, i fer-lo des de l'obligació política i institucional que ens han encarregat les persones situant-nos en l'epicentre de la presa de decisions. És evident, doncs, que el Consell teníem l'obligació moral i la responsabilitat institucional de declarar l'emergència climàtica. Però, senyories, em van a permetre introduir en la meva compareixença els últims episodis viscuts a la comunitat. Les pluges i desbordaments patits en molts municipis que han arrossegat vides humanes i milers de danys, fonamentalment la Vall d'Albaida i la Vega Baja, han de tindre avui una presència destacada en les intervencions. Per això voldria començar donant el pèsame a les famílies. La solidaritat amb tots els afectats, amb tots els pobles afectats, veïns i veïnes. Agraïment als serveis d'emergència. També demanar-nos a tots i totes, a totes les administracions, la urgència en valorar i reparar els danys. Ahir me passaven una primera valoració d'Agroseguros i el final de les conclusions era demolidora, amb una frase ho il·lustre: la dana ha sido de tal magnitud e intensidad que no tiene precedentes en la serie histórica. Centenars de milions d'euros desapareguts amb estos danys. Però miren, vaig introduir un element: la importància de projectar el futur immediat. L'emergència climàtica ha sigut nomenada en aquests dies moltíssim, de fet avui també. Però jo ho il·lustrava aquests dies amb un tuit de l'AMT, de l'AMET, que diu clarament: tres històricos récords de precipitación diaria en el mismo año, en tres meses diferentes, lluvias muy fuertes o torrenciales tres días, franqueados por extensos periodos de casi cuatro meses sin casi una gota de agua. Esa es la radiografía. La tensió climàtica és evident i va a ser recurrent. I ara ens ha posat a prova. Tindrem temps per parlar de tot això, dels danys i les mesures d'urgència a prendre, i també del futur. Per exemple, de com volem programar el Pla d'Aigües de la Vega Baja per a dissenyar i coordinar-nos en les accions que hem de prendre de forma immediata. Senyories, ens trobem en un moment clau de la nostra història. El canvi climàtic és un dels principals reptes als quals s'enfronta la societat i la principal amenaça per a la nostra pròpia supervivència. Tal com reflecteix l'últim informe del grup intergovernamental d'experts sobre el canvi climàtic, l'escalfament del planeta és inequívoc, progressiu i amb una clara influència humana.
L'impacte que generem les persones és la principal amenaça per a la salut i per a totes les formes de vida del planeta. I és des de la nostra responsabilitat com desencadenants dels efectes als que ens trobem, des d'on hem actuat. Nosaltres hem causat l'acceleració en l'escalfament global. Nosaltres hem causat les sequeres cada vegada més extremes, la pujada dels nivells del mar i els oceans i els desplaçaments a causa de la desaparició de terres que es traga l'aigua de milers de persones que són els refugiats climàtics. Som especialment sensibles front al canvi climàtic, però formem part, País Valencià, del vergonyós lideratge, com al conjunt de l'Estat, del major augment de les emissions de gasos d'efecte hivernacle de tota la Unió Europea. Així, sent nosaltres els responsables dels devastadors efectes, nosaltres som els que hem d'actuar. Des del Govern del Botànic així ho hem entès i és precisament per això perquè el Consell va decidir declarar l'estat d'emergència climàtica a la Comunitat Valenciana, assumint com a pròpia la responsabilitat d'abordar la crisi ecològica i l'enorme canvi que s'esdevé necessari liderant l'acció al territori valencià des de les competències pròpies. Des d'una primera legislatura on hem posat el rescat social i la promoció de projectes de vida digna a l'epicentre de les nostres polítiques, ara continuem fent-lo però salvaguardant i generant, a més, entorns de vida digna. Són polítiques inseparables. Senyories, quantes vegades hem afirmat que la màxima de la política era deixar un món un poc millor com ens en trobàrem als nostres fills o filles? Quantes vegades ens hem fet aquesta pregunta? Si ho hem fet, les tinc que dir que no. Per diversos motius. Perquè són precisament aquestes noves generacions de joves i el futur de la nostra societat qui des de col·lectius socials, des de la societat civil, s'uneixen per recordar-nos que no podem continuar furtant-los el futur. És loable, de fet, la pressió que està exercint la nostra joventut des de moviments com Friday for Future, ací i arreu del món. Tot el meu suport, per cert. I és que el nostre deure és complir amb les seues expectatives. No podem furtar-los el futur ni el de les generacions que estan per vindre. Però miren, senyories, és dur expressar-lo, però ja deuríem assumir amb tota la crudesa i vergonya del món que ja ens hem apropiat de màrgens vitals dels nostres fills i filles. Els efectes que hem generat fins ara van a condicionar-los el avui i el demà. De fet, hem comès moltes errades. Hem tractat amb igualtat totes les fases de l'advertència, repartint culpes sense assumir on i qui estaven generant els focus del problema. I no complirem amb els objectius si passada de l'advertència a l'emergència repartim per igual les accions de mitigació. El 10% de la població concentra el 50% de les emissions de CO2. I per tant, ahí és on devem d'actuar, allà on es concentra la major pressió climàtica. Per això l'actual govern ha sigut concebut des de la firme convicció que des de la construcció d'un nou model productiu més responsable es creen sinergies i es creen oportunitats, una manera més respectuosa de relacionar-nos amb els recursos naturals per allargar-los la vida, allargant-nos-la així a nosaltres mateixos. I radica així la major concentració d'implicació en les accions de mitigació, als centres de producció, als nuclis majors de consum de recursos, a les grans ciutats, on guanyem tots, des de l'utilització de les energies més netes i que produïm a casa, com és el sol, la força de l'aire, etc., a la reutilització i el reciclatge, a la innovació. Això ha de poder crear nous llocs de treball. Volem fórmules que generen treball sostenible, riquesa i benestar col·lectiu des de la perspectiva de l'emergència climàtica i requerirà d'un gran pacte social, d'un contracte ecològic que genere sinergies i iniciatives majors on es projecten precisament aquests majors consums d'energia i emissions, per tant, on es generen més índexs també d'ocupació i producció. A la presa de possessió del càrrec ja vaig dir, i crec que cal recordar-lo, el canvi climàtic, l'estat d'emergència, comporta precisament canvis socials. La lluita del canvi climàtic contra el canvi climàtic representarà la lluita social més important del segle XXI. Però, senyories, jo no vinc ací a teoritzar. Això ja s'ha fet prou. De vegades s'ha obviat massa.
ni a projectar científicament aquesta legislatura, perquè això ja ho fan magistralment els que, per cert, han d'acompanyar-nos en les decisions polítiques i de gestió, han de ser els nostres aliats necessaris. Fa un temps eren els agoreros els que iban en contra del progreso. No deixen de ser científics que ens ho han advertit i han d'estar al nostre costat. Vinc a programar. A programar i a actuar. Una de les principals eines de treball, com no podria ser d'una altra manera, és l'estratègia valenciana de canvi climàtic. Durant la passada legislatura s'ha elaborat aquesta estratègia que fixa en tres principals objectius que precisament són els establerts per la Unió Europea. Rebaixar les emissions de gasos d'efecte hivernacle, augmentar l'ús i penetració de les energies renovables i millorar el grau d'eficiència energètica. Una estratègia que, lluny de quedar-se en la vaga declaració d'intencions, marca actuacions concretes de mitigació, adaptació i investigació, així com objectius quantificables, que això ens ho haurem de recordar dintre d'uns quants anys, com és el de reduir el 40% les emissions contaminants en 2030 i el 100% de l'energia provinga de fonts netes en 2050. Encara estarem en 2030 i el 2050 per a veure si hem complit amb aquests objectius. Amb l'estratègia desenvolupada, ara és el moment d'impulsar la Llei Valenciana de Canvi Climàtic i Transició Ecològica dins del marc del Pla Nacional Integral d'Energia i Clima per avançar en la descarbonització de l'economia. Una llei que serà integradora, que busca involucrar la ciutadania, generar una actitud crítica i transformadora per a la ciutadania, per a les administracions públiques, a través tots de l'educació ambiental. Una llei que fomentarà la gestió democràtica i comunitària de l'energia, impulsant la producció i distribució d'energia renovable conjuntament amb les entitats locals i societat civil i empresarial. Una llei que és transversal perquè la situació d'emergència climàtica ha de ser tinguda en compte en el disseny, desenvolupament i aplicació de les polítiques públiques d'indústria, transport, territori, urbanisme, habitatge, medi ambient, ocupació, salut, recerca i desenvolupament. Una llei que té com a principal principi bàsic garantir la justícia social en el procés de transició ecològica. Això és important. Reduint la vulnerabilitat d'aquells actors socials més sensibles als impactes del canvi climàtic i aquells altres als que aquesta transició pot afectar en major grau. Treballarem també en el disseny d'una fiscalitat climàtica justa amb els principis de l'estratègia i de la pròpia llei que desenvoluparem. Justa amb els principis d'implicació en la mitigació. Crearem una ferramenta útil com l'Agència Valenciana de Canvi Climàtic per a fer el desplegament de la llei i per a aportar coneixement. Estarem present en tots els foros internacionals, escoltant i participant dels debats científics i atraent fons i finançament per a inversions en projectes d'adaptació al canvi climàtic i la transició ecològica. Ajudarem a fer aquest camí a tots els agents participants d'aquest horitzó d'oportunitats que ja s'endevina únic i inajornable, no sols dirigint estratègies i normatives generades amb participació i coneixement, sinó també amb recursos. Farem normativa, i és que no solament farem la llei de canvi climàtic i transició ecològica, impulsarem altres com la llei de contaminació lumínica. Aportarem coneixement perquè donarem suport a la investigació en energies renovables, imprescindibles si volem avançar en aquesta lluita en la que espere els trobaré a tots i totes del meu costat. Aquest, de fet, és un dels grans objectius marcats per la Unió Europea i nosaltres volem que la comunitat valenciana siga un exemple i contribuïsca de manera positiva. I com els deia, trobarem i gestionarem recursos. Millorarem l'estructura administrativa interna que permeta una gestió més eficient de les ajudes europees de projectes en energies renovables. Però per a fer una efectiva transició ecològica hem de partir de respostes a preguntes que ja són recurrents i que ens hem negat ja massa temps des de les institucions. De tindre una clara visió de la situació de que partim per ser realistes i eficaços en els objectius que pretenem aconseguir. Tenim que tindre un diagnòstic de la situació actual, quant a ús de renovables i empremta de carboni. Necessitem revisar objectius plantejats en els diferents plans i estratègies, de forma transversal en el conjunt de la Generalitat. Nosaltres haurem de ser també principals protagonistes com a administració. De fet, dins de la declaració d'emergència climàtica s'estableix l'objectiu de fer de la Generalitat Valenciana una institució neutra en emissions per a 2025 i ho haurem de fer amb un acord marc de subministrament d'energia elèctrica en els punts de consum de l'administració de la Generalitat, les seues entitats autònomes i ens del sector públic i empresarial
i fundacional de la Generalitat, desenvolupant alhora un pla d'estalvi i eficiència energètica o, per exemple, fomentant l'elaboració de plans de mobilitat segura i sostenible en els centres de treball que compten amb un mínim de 500 persones al servei del sector públic de la Generalitat, amb l'objectiu de reorientar les pautes de mobilitat actual cap a escenaris de major sostenibilitat ambiental. Sabem que no hi ha fronteres ni tan sols administratives i per això la col·laboració amb altres administracions és clau per establir sinergies i tenir una visió completa de les actuacions a diferents nivells per complementar, enfortir i coordinar les actuacions. Col·laborarem amb diputacions i ajuntaments per a desenvolupar la lluita contra el canvi climàtic proposant un marc conjunt de subvencions. Enfortirem les relacions amb l'Oficina Espanyola de Canvi Climàtic i amb les administracions competents d'altres autonomies per coordinar i col·laborar a nivell estatal en la lluita contra el canvi climàtic. Treballarem en plataformes europees i internacionals per donar visibilitat a les actuacions implantades al territori valencià i per a conèixer models exitosos d'altres geografies, treballant en xarxa, així com identificar línies de finançament en aquestes iniciatives. Necessitem idees que funcionen en altres llocs, valen i els hem d'aportar mitjançant recursos. Les deia, la societat del coneixement serà una aliada tècnica necessària i per això impulsarem la investigació i innovació junt amb les universitats valencianes amb línies pròpies. Perquè ara, de fet, no tenim totes les respostes a tots els fenòmens que viurem. No hi ha qui, ni on, ni quan, que puga quedar-se al marge. En tots els jocs, ja els he parlat dels grans, i fins i tot de xicotets. Treballarem per impulsar les renovables al món rural i en el sector agrícola i ramader que permeta més ajudar front al despoblament rural. Establirem ajudes per a actuacions destinades a millorar l'eficiència en el consum d'energia i aigua en el món rural i la implantació d'energies renovables, també per a l'agricultura. Durem a terme projectes que permeten la generació d'energia a través de la gestió de residus. Instal·larem energies renovables a les plantes de residus per a generar un millor aprofitament energètic. Impulsarem la transició ecològica a la gestió de les aigües depurades. Realitzarem, de fet, el càlcul de l'empremta de carboni en l'activitat de depuració d'aigües residuals de la Comunitat Valenciana i promourem la seva reducció. Proposarem, com no pot ser d'una altra manera, i impulsarem una transició ecològica a la indústria. Col·laborarem amb la Conselleria d'Economia per a fomentar les inversions en eficiència energètica i energies renovables en el sector industrial, però posarem en marxa plans específics de transició ecològica a les indústries més contaminants. Impulsarem, junt amb la Conselleria d'Obres Públiques, plans de mobilitat sostenible. Recolzar i exigir a la indústria una reducció de les emissions a l'atmosfera, recolzar als ajuntaments en les polítiques de mobilitat urbana sostenible, col·laborar en la millora de la contaminació atmosfèrica, lumínica, acústica, gestionar eficientment els nostres recursos i els residus que generem, cal que siguin objectius polítics de primer ordre. De fet, una de les màximes prioritats per a la Conselleria és continuar amb el model de canvi a la gestió de residus. Es tracta de desenvolupar operativament el revisat Pla Integral de Residus de la Comunitat Valenciana, basat en els principis de l'economia circular i que té a veure amb els principis de prevenció, autosuficiència, proximitat, així com la responsabilitat ampliada del productor i la jerarquia de gestió. Suposa, efectivament, la transició cap a un nou model, d'acord amb les opcions de gestió de residus prevalents a la normativa estatal i europea, prioritzant i primant la prevenció en la generació, la reducció en l'origen, la preparació per a la reutilització i un reciclatge de qualitat. Cal virar la gestió de residus cap a mecanismes on siga prevalent, en tot cas, la jerarquia de gestió de residus, reducció, reutilització, abans que reciclat i resta. Cal demostrar que un model de gestió de residus domèstics sense incineració, tal i com marca el Pla Integral, és viable. Cal incentivar a través d'una fiscalitat positiva la reducció, la reutilització i el reciclatge de qualitat. Que aquell que actue en aquestes línies de gestió tinga majors estímuls que qui no ho faça. I qui no ho faça pague les conseqüències de no mitigar els efectes del canvi climàtic. Cal
generar un model de gestió de residus que siga robust i on per una o diverses vies els residus no reduïts siguin considerats com a recursos i gestionats de la forma adequada. Al igual que la legislatura passada, cal continuar sent motor de canvi de la gestió de residus a Espanya, desenvolupant iniciatives viables a la Comunitat Valenciana que puguen ser model normatiu i operacional a tota Espanya. En aquest sentit, a la present legislatura es presenta l'oportunitat històrica de reforma dels sistemes integrats de gestió d'envasos, donat que serà obligatòria la transposició de la nova directiva d'envasos. Per tant, cal aconseguir que aquesta transposició siga favorable als interessos econòmics i de gestió dels ens locals de la Comunitat Valenciana a través de la nostra presència a la Comissió de Coordinació Nacional de Residus. Però negar-se a aplicar-lo no ho anem a consentir. Cal treure tot el partit possible als fons europeus actualment en vigor i disponibles a través de projectes viables i necessaris tant en magnitud com en idoneïtat, així com crear un nou marc de fons europeus 2021-2027 i així un detall, on el tractament d'aigües residuals no siga competidor de la gestió de residus domèstics per les mateixes línies temàtiques FEDER. Europa no pot consentir-se que els dos elements imprescindibles per a combatre l'emergència climàtica estiguen combatint per recursos econòmics. Seguint els objectius i mesures del Pla Integral de Residus i com vam acordar en el seminari, començarem de manera urgent el Pla Autonòmic de Seguretat d'Abocadors. Ja hi ha iniciatives desenvolupades i aquestes, les que continuaran, engegaran accions d'important impacte ambiental positiu en diferents zones de tot el territori valencià. Senyories, la política té una base pedagògica transformadora, si es vol. Si es planteja des de l'interès comú i per fer una ciutadania activista en la lluita front al canvi climàtic, persones actives, compromeses, crítiques, i tots sabem que l'educació és un element d'aliança en els processos de transformació que hem de viure i, de fet, hem de propiciar. L'educació ambiental fins 2015 era una actuació administrativa per part de la Generalitat residual i amb un escàs suport institucional. Però precisament també en el Pla Integral de Residus de la Comunitat Valenciana es dona un impuls decidit a l'educació ambiental com una eina fonamental per a fomentar la reducció de residus i la seva reutilització. I per tant, col·laborarem amb aquest mecanisme que també és de creació de llocs de treballs verds, que és vector de canvi municipal i autonòmic en la gestió de residus i dels seus recursos. Una ferramenta que volem que siga de treball diari i no esporàdic i de contacte permanent de les administracions públiques implicades amb la ciutadania. Inseparablement al concepte de canvi climàtic està l'aigua, el nostre recurs més fonamental i el bé públic més preciós del que disposem. Però la realitat ens mostra que un dels més devastadors efectes i un dels més evidents del canvi climàtic és la sequera, que afecta especialment al nostre territori. De fet, la Comunitat Valenciana és una de les tres comunitats autònomes amb major risc de desertificació d'acord amb l'anàlisi del Programa Nacional de Lluita contra la Desertificació. L'Agència Europea del Medi Ambient ja considera explícitament a l'Estat espanyol com a una regió exposada a condicions de tensió hídrica amb una situació de dèficit d'aigua que ja no és conjuntural, sinó que és la norma. Com veu, l'escenari no ajuda a l'optimisme, però sabem que el pessimisme sempre ens guanyarà la batalla, el conformisme sempre es farà perdre la capdavantera i demà ja no es podran adoptar les decisions que podem prendre avui front al canvi climàtic. I de l'aigua vivim tots i totes i alimenta un dels nostres sectors primaris més fonamentals. Ser dique de contenció de la desertificació del sud d'Europa implica tindre recursos hídrics que avui propis no tenim. I és per això que no me cansaré de demanar al govern central inversions suficients per a garantir l'eficiència i la garantia hídrica en la comunitat. Ens reunirem amb el govern central les vegades que faça falta. Farem aliances amb les comunitats autònomes de Múrcia o Andalusia en els objectius que compartim. Mirarem cap a models d'aprofitament de caudals i desalinització d'aigües que necessitarem. Reclamarem preus justos i transparents.
A més, infraestructures hidràuliques sostenibles en eficiència energètica amb inversions que exigirem per a que baixin els preus de la producció d'aquesta aigua. Des de l'enorme responsabilitat que tenim per gestionar un correcte ús de l'aigua, el seu màxim aprofitament, a la vegada que hem d'assegurar un caudal normal per preservar l'agricultura i la biodiversitat de la nostra terra, haurem d'acometre diverses però necessàries accions pròpies i negociar i fiscalitzar les d'altres administracions implicades per tal de fer correcte i amb visió ampla el cicle integral d'aigua. I sí, així pararé, per a tornar a dir alt i clar que volem el respecte rigorós al memoràndum del Tajo Segura, que exigirem que els costos de l'amortització del posttrasbasse Júcar-Vinalopó no s'apliquen sobre les esquenes dels nostres agricultors. Però els deures els haurem de fer, perquè no de l'exigència ni d'acords més enllà de les nostres fronteres podrem viure. Prioritzarem accions com la millora dels processos de proveïment, reutilització i cicle integral d'aigua, o les ajudes per a l'optimització de l'ús i gestió de recursos hídrics a les comunitats de regants i entitats de regants, per a fomentar l'ús d'aigües depurades, augmentar la capacitat d'embassament i implantar el reg localitzat. Elaborarem normativa respecte a l'aigua per a recuperar el bon estat de rius, llacs, zones humides, estuaris, aigües costaneres i aqüífers i garantir el seu aprofitament sostenible. Necessitem, senyories, ferramentes útils, participades, legislatives, que ens asseguren una xarxa hídrica de futur que avui és dèbil i no ens ho podem permetre. Crearem el Centre Valencià del Cicle Urbà de l'Aigua, reforçant les estructures i entitats públiques actuals amb l'objectiu de millorar l'eficiència de les xarxes de proveïment i sanejament i reforç de la capacitat de depuració i reutilització, així com facilitarem mecanismes de transparència i d'assessorament als municipis sobre la gestió del cicle integral de l'aigua. Desenvoluparem una estratègia prenent com a treballs de referència els de la Subcomissió d'Estudi d'Aigua i Canvi Climàtic, que molt rigorosament se va treballar en aquestes Corts. El seu treball, senyories, ha de servir-nos per a la planificació. Per això vull donar-vos les gràcies a tots i totes. En una situació d'emergència climàtica i creixent dèficit de recursos, es requereix l'excel·lència en la gestió d'aigües, així com l'optimització de la qualitat i disponibilitat de recursos propis. Per això, seguint l'estratègia d'extensió i millora de les estructures de proveïment i sanejament d'aigües, així com l'augment de la capacitat de depuració i reutilització, perseguirem també els objectius marcats contemplats a la Directiva Marc d'Aigües. També desenvoluparem aquest tercer pla de sanejament de la Comunitat Valenciana, que deurà afrontar qüestions com la millora del sanejament de la població disseminada i de les indústries connectades a les xarxes municipals. Igualment, abordarem l'alleujament i desbordament dels sistemes de sanejament, l'eliminació d'interconnexions que persisteixen en alguns nuclis entre xarxes de sèquies i assars, les xarxes de drenatge i clavegueram i, en general, la millora de les xarxes urbanes. Ens preocupa la qualitat de l'aigua, ens preocupa les competències que no tenim i que arriben a la mar i contaminen les nostres platges. Els objectius de desenvolupament marcat seran la recopilació d'informació sobre l'estat actual, l'establiment de les línies d'actuació i criteris directors i, precisament, la redacció del tercer pla de sanejament. Però a partir dels deures fets, no hi haurà qui tinga excusa d'actuar. Cada administració, amb les seues competències, haurà de tindre un pla que desenvolupe. Sense aigua no viu l'agricultura, però tots sabem que no és l'aigua l'únic element de vulnerabilitat per al camp valencià. Hi ha molts més que sumen en una situació que hem d'evitar siga crítica, quan no de no retorn. En Conselleria som conscients de les febleses del sector agrícola valencià, especialment del sector de cítrics. Avui la nostra taronja, les nostres clementines, són reconegudes arreu del món, sinònim d'excel·lència, de qualitat i de reconeixement. Però hem de protegir-les si volem que això continuï així. Perquè saben ben bé de la meua preocupació compartida amb el sector respecte a la firma de tractats internacionals que usen com a moneda de canvi els nostres productes agraris. És el cas del tractat amb Sud-àfrica. Ara, Mercosur, o la política d'exportacions del president Trump, que tracta d'augmentar els arancels.
Seré una aliada en la defensa del sector citrícola valencià, reivindicativa davant el govern central, i continuaré fent-ho en defensa dels interessos de l'agricultura i de la ramaderia valenciana, demanant, i torna a fer-lo en esta trona, la paralització de les importacions de cítrics de Sud-àfrica amb els episodis últims de plagues localitzades a les seues importacions. O clàusules de salvaguarda, quan s'han d'activar? Si efectivament els danys estan ocasionats, quan hem d'activar les clàusules de salvaguarda? Qui decideix quan s'activen? Nosaltres no tenim res que dir. El sector valencià no té res que dir. I és que, senyories, per a conèixer tots els possibles impactes ambientals, socials, polítics i econòmics i la incidència en la cadena de valor del sector agroalimentari d'aquests tractats, s'han de tindre els elements i els informes, s'han de tindre garantits abans de ser ratificats que no se duen per davant el nostre sector agrícola. I torna a reivindicar, i ho torna a traslladar al govern central i a Europa. No existeixen avui per avui informes rigorosos sobre les repercussions de Mercosur i volem tindre aquests informes. Però es vaig a dir una cosa, no sols va d'analitzar els impactes, si deixem o no que hi hagi importacions sobre productes que competeixen directament amb els nostres, sinó també hem de garantir els mecanismes de protecció. El compliment de les obligacions dels nostres agricultors sobre el producte i el dret humà a una alimentació amb garanties fa que tinguin que fer molts esforços que no se demanen en la reciprocitat i de manera negligent no s'està fent un control exhaustiu dels fitosanitaris en la frontera per a evitar l'entrada de plagues en les importacions i les malalties. Així que des d'ací vull exigir aquests controls fitosanitaris en la frontera per a previndre a la nostra agricultura, per a previndre el nostre dret humà a una alimentació amb garanties. I si parlem d'això, no vaig a passar per damunt un tema que ens ocupa i ens preocupa. Hem tractat de pal·liar els devastadors efectes que està tenint la xilella en el nostre territori amb plans marcats per Europa i el govern central d'erradicació i control de la plaga. Mantindre el nostre paisatge i els nostres cultius d'ametllers i oliveres és fonamental perquè és una part de la nostra cultura, la nostra història i el saber fer de generacions rere generacions d'agricultors que han sabut mantindre aquest cultiu fins avui en dia i que han de poder continuar mantenint-lo. Cada ametller que s'arranca és una ferida oberta al nostre territori. Per això va ser prioritat d'aquesta consellera tractar de minimitzar els perjudicis humans que s'estan generant. Aquesta va ser una de les primeres ordres que vam emprendre la conselleria, escoltar a totes les parts implicades, a les persones perjudicades que són qui més estan patint les conseqüències de la xilella. És també prioritat d'aquesta conselleria assistir a tots els foros estatals i internacionals, trobar sinergies i aliats. Com també, li dic, és prioritat desenvolupar línies que vagin més enllà de les indemnitzacions. Per això, els anuncio que desenvoluparem accions concretes i destinarem recursos per recuperar les zones afectades. I és així, precisament ara, on tocaria parlar de la importància de la innovació i la investigació. Vull reconèixer personalment la tasca que fa l'IGIA, Centre Nacional de Referència en la lluita contra la xilella i la investigació de possibles tractaments per mitigar aquesta malaltia vegetal. Tots els recursos destinats a investigació seran pocs i és per això que reivindicarem una major dotació pressupostària per a aquest institut de referència, tant als pressupostos de la Generalitat com als de l'Estat, com venim fent des de fa anys, recuperant un mal que altres governs sense escrúpols van decidir fer. I és que estem innovant i recuperant la importància de la investigació i experimentació. Durant aquesta legislatura han duplicat el nombre d'investigadors, les persones que han de ser els que ens donen el coneixement suficient per avançar i per a paralitzar i combatre plagues i malalties. Saben vostès que tenim una llei que veurà la llum aquesta legislatura, aquesta llei per a la generació de coneixement i desenvolupament agroalimentari sostenible potenciarà
aquesta col·laboració necessària público-privada, incrementarà la participació del sector a través del comitè executiu i dissenyarà un nou model de governança de l'Institut i dels agents implicats en el sector agroalimentari. L'IDIA ha estat capdavanter en recerques sobre cítrics, sanitat vegetal i animal, gestió del rec o adaptació de varietats. L'elaboració de l'avantprojecte de llei ha estat un procés participatiu en el qual s'han donat cabuda també al sector dins de l'objecte de tornar a connectar amb les seues necessitats. Per tant, els demane, avui, suport a aquesta important iniciativa legislativa i que, com moltes altres en la passada legislatura puga tindre un consens més que merescut. Com els deia, no desperdiciarem l'oportunitat per reivindicar el sector agrari i ramader en Europa, assistint a aquests foros i fent lobby, importantíssim a les institucions europees, amb el sector. Així com mantindrem un diàleg constant i directe, com els he dit, amb el govern d'Espanya per defensar més i millor els interessos de l'agricultura mediterrània i concretament del sector cítric valencià. Però, senyories, parlant de febleses, que el camp siga rentable i que els treballadors al camp, els agricultors, els ramaders, tinguin suficient renda per a poder viure, és sense cap dubte el gran repte i va més enllà de la competència de productes de tercers. Així és on trobem també espai per a parlar de la nova PAC, que està per vindre. I és que des del govern valencià ens estem deixant la pell per a que la nova política agrària comuna tinga en compte la particularitat de la nostra agricultura, l'agricultura mediterrània, i és així on és fonamental la defensa dels interessos i les particularitats que aporta l'agricultura valenciana al conjunt de l'Estat espanyol i la Unió Europea. Estem fent una enorme labor de lobby, de negociacions a nivell espanyol, europeu, per continuar mantenint les ajudes directes i que els preceptors de la PAC siguin prioritàriament els agricultors professionals i l'agricultura familiar, que constitueix l'immens entramà de xicotetes i mitjanes explotacions, que és el suport mateix del nostre sector agroalimentari. La PAC s'ha de preocupar per la rendibilitat de les explotacions i també per la sostenibilitat ambiental, que és la clau de la perduració i la protecció del nostre medi natural. Però que la Unió Europea puga primar les concentracions en poques mans d'un sector com l'agrícola seria injust i letal per a l'agricultura valenciana. Així que entendre la diversitat, la singularitat, la democratització de l'agricultura valenciana que distribueix aquest sector, les terres, en moltes mans, és un repte aquesta legislatura i ens hem d'armar i previndre per a no lamentar les conseqüències. No puc deixar d'agrair a l'anterior equip de la Conselleria, als que continuen i als que ja no estan, perquè han desenvolupat tot un marc normatiu que requeria de molt de diàleg amb agents diferents, amb objectius comuns. Jo ara tinc la responsabilitat de desenvolupar els models que vau crear. I és que durant l'anterior legislatura s'han aprovat i posat en marxa lleis i s'han deixat programades plans tan importants com la Llei d'Estructures Agràries de la Comunitat Valenciana, amb el suport i consens de tots els partits polítics, així en les Corts, i el més important, el beneplàcit del sector agrícola. Una llei que ara tenim la tasca i la urgència de desenvolupar, que permet l'ordenació i modernització d'estructures del sector agroalimentari, que promou la cultura de la gestió en comú, el cooperativisme, les fórmules associades per aconseguir juntes un mateix objectiu, que construeix una xarxa de terres o xarxa d'oficines gestores de terres destinada a mobilitzar les parcel·les que estan infrautilitzades, la creació d'un mapa agronòmic per a la gestió sostenible. Així, un dels primers objectius d'aquesta legislatura és precisament el ple desenvolupament de la Llei d'Estructures Agràries amb ajudes als plans de reconversió i reestructuració col·lectius perseguint la modernització de les explotacions agràries juntament amb l'adequació de la seva producció a les demandes dels mercats i necessitats de les persones consumidores. La Llei d'Estructures Agràries serà completada, a més, amb una nova estratègia de regadius i un clar avanç en innovació i incorporació de coneixement. L'ordenació de les produccions, la diferenciació i la internacionalització són tasques essencials que es duran a terme amb aquest nou pla director de regadius. Per un altre pilar, per a la protecció del patrimoni i del territori valencià, va ser la Llei de l'Horta de València. Una llei del valor simbòlic i fruit de la participació ciutadana. Una llei inspirada en la que va ser la primera iniciativa legislativa popular valenciana ara fa 19 anys. I una llei altament participada pels agents polítics, les entitats agràries, les organitzacions sense ànim de lucre que treballen i s'estimen l'horto.
com a objectiu primordial el de protegir el pulmó verd de la comarca de València com a espai d'especial interès econòmic, productiu i paisatgístic, sent d'especial interès la preservació, recuperació i dinamització de l'horta, promovent la rendibilitat i la viabilitat econòmiques de l'activitat agrària. Per això s'estableix un marc regulador dels usos del sòl i de les mesures de gestió i finançament de l'activitat agrària, que fomenten el manteniment de l'activitat productiva, la millora de les condicions de vida de les persones que es dediquen a l'agricultura i la preservació de l'horta de València davant les pressions de naturalesa urbanística que amenacen també avui la seva sostenibilitat. També avui. Confiem que el ple desenvolupament d'aquesta llei impulse també un relleu generacional al camp de la comarca de València i pugui atraure a noves i joves persones amb plans de formació per a la producció, però també per a la gestió i comercialització, així com incentius fiscals i ajudes a personals, a dones i agricultors sense experiència. Molt vinculat amb la posada en valor de l'horta, del valor de consumir productes de proximitat i de mantindre un paisatge arrelat al territori i que ens identifica, tenim ja en marxa el Pla de Diversitat Agrària. Un pla de conservació i promoció de les varietats tradicionals locals, però sobretot un pla de protecció i defensa de la biodiversitat, de crear consciència i valorar la nostra cultura alimentària, amb el coneixement de les marques de qualitat dels productes agroalimentaris valencians, com la xufa, la mel, amb nous denominacions d'origen com la granada mollar d'Elx o l'uva de taula embolsada del Vinalopó. Continuarà sent una prioritat d'este govern posar en marxa i en valor precisament l'herència agrària que no quede abandonada, els nostres productes que només tenim ací, que són tradició i que ens donen un plus diferencial de qualitat i que hem de garantir siguin el futur del camp al nostre territori. Tenim ferramentes normatives, la llei d'estructures agràries, llei de l'horta, pla de diversitat agrària, tenim estructures organitzatives per a previndre i per a millorar. Tenim que armar l'agricultura per a superar totes les vulnerabilitats, però també tindrem recursos. Per això, com a suport i impuls del sector agroalimentari valencià i d'acord amb els importants reptes ambientals i econòmics de present i de futur, es desenvoluparan convocatòries d'ajudes adreçades a la inversió per a la millora de les condicions de transformació i comercialització de productes agrícoles generats per xicotets i mitjanes empreses. També ajudes a la inversió en explotacions agràries. I comptarem amb un aliat necessari, amb l'Institut Valencià de Finances. Enfortir la producció és també parlar de pla de producció ecològica. És garantia de futur i de relleu alinear-se amb la tendència creixent de la producció ecològica, un consum que creix un 14% en 2017 i del que la comunitat ja és un exemple amb un 17% de superfície agrícola i un volum de negoci de 452 milions d'euros, una quarta part del total del 2018. Som de les comunitats que més aposta per aquest tipus de producció. L'any passat tancàrem amb més productors, més operadors, més empreses i més superfície agrícola. A més, les dades són majors a la mitjana estatal en tots els indicadors. Uns efectes que són el fruit del primer Pla Valencià de Producció Ecològica 2016-2020, una manera de produir que motiva relleu generacional i puja la rendibilitat dels camps. Per això, aquesta legislatura elaborarem el segon Pla Valencià de Producció Ecològica. Però miren, l'alimentació o la nostra relació amb els aliments ha de propiciar un pacte contra el malbaratament alimentari. Els últims anys la Conselleria ha avançat en la matèria amb el Pla d'Acció Bon Profit, que té per objectiu analitzar l'estat de la qüestió a la Comunitat Valenciana, establir mecanismes de coordinació entre administracions i col·lectius i desenvolupar una important feina de sensibilització i promoció d'un canvi de comportament. Mitjançant 14 punts concrets d'actuació, inclouen també la investigació per trobar alternatives de reutilització més enllà del compostatge. El consum responsable està directament relacionat amb reduir el malbaratament i tenim noves oportunitats de responsabilitzar-nos èticament gràcies a convertir-se la ciutat de València en seu del Centre Mundial de l'Alimentació Sostenible. Per això continuarem amb iniciatives, campanyes de conscienciació ciutadana, investigació, formació, assessorament. Avançarem en la constitució efectiva de la Comissió Interdepartamental contra el Malbaratament Alimentari. Dotarem de més recursos i contingut el Pla de Bon Profit de la Comunitat Valenciana. Implicarem a la societat civil en la urgència per fer
un ús eficient de recursos naturals que malbaratem quan tirem i deteriorem l'aliment. L'alimentació és un element d'emissions i de consum de recursos necessaris per fer front a l'emergència climàtica. No ens podem permetre aquest malbaratament. Senyories, tenim sector, tenim innovació, tenim ordenació, tenim legislació, però tenim igualtat? Vull fer especial menció d'un compromís que vàrem adquirir la passada legislatura i que aquesta ja serà una realitat. La creació d'un departament específic per a la promoció de la dona rural que contribuïsca a la implantació d'un model territorial amb perspectiva de gènere que prioritzi el paper de la dona, aplicant avantatges en la baremació dels projectes presentats per dones a les línies d'ajuda del PDR, l'elaboració de tots els plans estratègics amb perspectiva de gènere i la celebració del Dia de la Dona i de la Dona Rural amb major projecció i visibilitat. L'objectiu d'aquest departament serà facilitar la incorporació de les dones al sector agrari i millorar les seues condicions, reconeixent-les professionalment i promocionant la seva evolució dins d'aquest. Des del Servei de Promoció de la Dona Rural impulsarem tot això, però amb una màxima: el paper exemplar de la dona rural, igual que en altres molts àmbits sectorials, institucionals, econòmics, socials, ha estat massa temps invisibilitzat. No anem a aprofundir en models que perpetuen la discriminació. Aquí tenim molta feina per fer i es necessita com a aliats necessaris. Igualment, voldria parlar del nostre sector pesquer, que ha comptat aquesta legislatura amb actuacions de modernització als ports pesquers de la Generalitat. Han suposat executar per primera vegada un gran nombre de projectes que les cofradies de pescadors i altres entitats del sector han reclamat a la Generalitat. Encara queden molts projectes i tindran dotacions econòmiques. Dins de les diferents intervencions s'inclouran millores en les infraestructures dels ports pesquers, les llotges, els jocs de desembarcament, els fondejadors o la construcció i modernització dels fondejadors, entre els quals hi ha també inversions per a la instal·lació de replegament de residus i rebutjos marins. I és que el mar Mediterrani és un dels més rics en biodiversitat del món, però malauradament també és un dels mars més contaminats. En ell, més de 260 espècies ingereixen fem marí, residus plàstics, goma i paper d'alumini. El problema, de fet, afecta particularment als peixos, cetacis i tortugues marines, animals en els tractes digestius dels quals apareixen deixalles de micro i macroplàstics engolits accidentalment. Per això impulsarem un pla de lluita contra la contaminació de la costa i reivindicarem un pla de gestió del Mediterrani adaptat a les exigències també dels pescadors valencians. Estem, de fet, treballant al costat del sector de la pesca i junt al Ministeri per a finalitzar l'arquitectura d'aquest pla de gestió del Mediterrani. L'acció coordinada responsable entre administracions i els principals actors que treballen i viuen la mar és importantíssima. És loable com la cofradia de pescadors col·laboren periòdicament en la recuperació de les tortugues que pesquen de manera accidental. No podem tornar a permetre que, per exemple, i amb moltíssim mèrit, la cofradia de pescadors de Dénia haguera de retirar l'any passat més de 68.000 quilos de residus al mar. Jo, així personalment, els vull agrair aquesta tasca que van desenvolupar, però eixa no és la seva responsabilitat, perquè aquests residus els generem nosaltres a la terra. Així que anem a parlar d'ells, anem a parlar de desenvolupar una llei de pesca marítima i aquicultura per a promocionar la diversificació de l'activitat pesquera, anem a parlar d'aquesta parada biològica i el foment de la gastronomia i el turisme relacionat amb aquest sector. Al llarg de la legislatura i de manera paulatina anirem incorporant actuacions que fomenten la salvaguarda dels recursos pesquers a la protecció dels professionals del sector. No voldria oblidar-me de parlar d'una de les iniciatives més gratificants que es van posar en marxa en l'anterior legislatura, la creació de l'Escola de Pastors. Amb l'escola, honorable consellera, permetam recordar-li que té que repartir-se el temps en les dues intervencions. Ja ho sé. Gràcies. Claro. No volia gastar-lo tot, però són molts temes, no? Després me diuen que m'oblide d'algun, però a mi són importants tots. Molt bé. El pla de recuperació de la ramaderia extensiva i pasturatge serà una realitat en aquesta legislatura i, com les deia, l'Escola de Pastor porta 3 edicions en cada província amb gran èxit de participació. Hem de tindre en compte que aquesta ramaderia extensiva ajuda
a cuidar les nostres terres i és clau per a la prevenció d'incendis. I precisament la millor lluita contra el foc és la prevenció. Podem dir que durant la passada legislatura hem concentrat esforços en promocionar mesures col·laboratives. Vam fer una línia per als plans locals de prevenció d'incendis. Reforçarem aquests recursos perquè hem gastat absolutament tots els diners i, per tant, hi ha municipis que necessitaran de noves línies per a fer aquests plans locals de prevenció d'incendis. I tots sabem, i en això acaba, que per atindre en el foc, en els llocs, en el nostre territori, on més incidència té, és en el medi natural. I, per tant, és per a la Conselleria una prioritat tindre clares, ordenades i protegides el nostre medi natural, amb plans d'ordenació de recursos naturals i noves declaracions de paisatges protegits. Farem també un pacte pels boscos valencians. És una de les propostes que volem posar damunt de la taula. Acabaré. Senyories, es proposa gastar l'energia neta que ens impulsa en aquests temps. És l'energia dels nostres joves. Els proposa que aquestes sinergies, que l'energia que gasten els nostres xiquets en dir-nos als adults que som uns irresponsables i que hem de fer ja les mesures per a mitigar els efectes que patiran ells, els canalitzem per a fer una legislatura on l'emergència climàtica deixi de ser una simple advertència per a passar a l'acció. Moltes gràcies. Gràcies, honorable consellera.